Els vaixells pot ser que la tecnologia i això abans estava una mica menys desenvolupada. I que el relleu generacional, la gastronomia, l'art o les noves tecnologies en el món de la pesca són alguns dels temes que s'han portat a debat a diferents escoles de la comarca del Baix Empordà, dins el projecte Parlem de Peix. La iniciativa està impulsada per l'Àrea de Promoció Econòmica del Consell Comarcal del Baix Empordà i en col·laboració amb l'Àrea d'Ensenyament. Pretén sensibilitzar i donar a conèixer el consum de peix i els seus beneficis, així com el món del mar i la pesca entre les famílies i infants de la comarca. Enguany, en el projecte Parlem de Peix, s'ha treballat conjuntament amb els equips de menjador escolar de les escoles de primària del Baix Empordà, implementant unes activitats de dinamització i alhora també uns debats per fer parlar i reflexionar els nanos sobre diferents temes d'actualitat relacionats amb el sector. La iniciativa sorgeix de la necessitat detectada de la manca de coneixement que hi ha entre els infants i les famílies d'aquest tema, del món del mar, la pesca i l'ofici de pescador, i la necessitat d'apropar-los a tot aquest sector, i d'aquí una mica ve els anys que fa que anem treballant en aquesta línia per seguir impulsant-ho, donat que encara hi ha molta feina a fer. Han format part del projecte 36 escoles de primària del Baix Empordà. L'escola Baldiri Reixac de Sant Feliu de Guíxols o l'escola Empordanet de la Bisbal d'Empordà, entre altres, han tingut, a més, un espai de participació i debat per compartir opinions i inquietuds entorn al sector. Els infants també han pogut reflexionar sobre el paper de la dona en el sector pesquer o la importància de preservar l'ofici. Molts d'ells ja tenen clar a què es volen dedicar i no tots contemplen l'opció de ser pescadors o pescadores. Sí i no. Sí, perquè jo crec que l'ofici de la pesca seria molt divertit i això. I no, perquè tinc pensat en altres coses d'hora. Tot i això, expliquen que l'activitat els ha resultat profitosa. A mi m'ha agradat perquè ha sigut divertit. Doncs a mi m'ha semblat molt divertit perquè així he pogut aprendre coses noves de la pesca. Sí, has après coses que no coneixies. Sí. Totes les activitats s'han dut a terme a l'espai de menjador, ja que és un moment en què els infants tenen contacte directe amb els aliments, com ara el peix. Aquest espai permet apropar i posar en pràctica conceptes treballats al llarg de les propostes. Avui hem fet un parell d'activitats amb els nens d'infantil i de primer i segon, que ha sigut el joc de la gamba, i una gincama on hem amagat peixos, diferents tipus de peixos, i després els nens els han tingut que buscar. Hem fet quatre grups i quan els han trobat guanyava el que havia trobat més peixos. Després els nens han dit cada grup el peix que han trobat i així identificaven el nom del peix. I després els hi hem fet unes medalles i cadascú ha guanyat una medalla. Altres activitats que s'han dut a terme ha estat la visualització d'un documental sobre el món de la pesca, un joc a l'estil del concurs Passapalabra amb noms i espècies de peixos del Mediterrani, un espai de contes relacionats amb el sector pesquer o l'elaboració d'un menú equilibrat i ric en peix. Amb aquest projecte, el Consell Comarcal vol donar continuïtat a la promoció del consum de peix de proximitat, així com la sensibilització entorn al món del mar i la pesca.